I avui comença el MIC, el Torneig Internacional de Futbol Base de la Costa Brava. La 7a edició del torneig comptarà amb 5 equips de 3 clubs garrotxins. Avui arrenca la participació del cadet i l'alaví de la Fundació de la Unió Esportiva Olot, enquadrats amb rivals com el potent Espire Africà. Demà iniciaran la competició l'equip format per les alevines i infantils del Sant Esteve d'Envàs femení i dissabte serà el torn de les dues formacions del Club Atletisme Garrotxa que competiran en la categoria MIC Integra.